De 4 a 7 de la tarda, Extra Radi. Resistència analògica! Avui? Aquest és el meu espai, negociador. Molt fàcilet el tema. Primer de tot us explico la banda sonora. Jo volia fer servir efectes perquè sabeu que aquesta secció la fem amb els efectes en directe perquè no tenim cap arpa digital i aleshores volia fer servir instruments així com molt galàctics, però no n'he trobat cap ni a casa meva ni al Basar Oriente i aleshores he anat al contrast i he fet servir instruments el més clàssics possibles com són l'harmònica, la castanyola, en Jordi la domina, que flipes, i la flauteta. Exactament, sempre acompanyats de la vaca, ja clàssica, i el grill, una nova incorporació. Sí, això. Però sobretot farem servir els clàssics, que són els que ens agraden més. Bé, dit això, anem a aquesta secció. Aquest és el meu espai negociador, sense perdre per res la calma. Com es pot fer una secció que es digui així? Exactament, era el que jo pensava en l'interior i en un intent desesperat per defensar aquest tema impossible... Dissimules molt bé. Sí, m'he imaginat de què parlaria si jo hagués triat el tema lliurement en comptes de que sortís per una carambola impossible. No et sentis malament ara, Sara, No és una cosa personal. No era culpa teva, tu no sabies que estaves triant el tema. Però què t'hauria de passar pel cap si volguessis fer una secció que es digués així tu voluntàriament? Doncs jo he pensat que el que tu voldries fer és una secció de pseudoautoajuda. Careta de pseudoautoajuda tenim? Aquest és el meu espai, negociador. Una secció de pseudoautoajuda. Molt bé, benvinguts a una secció de pseudoautoajuda, l'únic programa d'autoajuda amb música relaxant en directe. En directe i fluix, però bé, he titulat... Sí, gràcies. Perquè és relaxant. Gràcies. Pots seguir, si vols. He titulat la meva secció Aquest és el meu espai negociador perquè us vull parlar de l'espai vital de les persones. En aquesta secció ens agradaria molt parlar de com defensar el nostre espai vital davant dels negociadors, aquelles persones que negocien amb els sentiments, els coneguts universalment com a... Xantatxistes emocionals. Podem tornar a tenir cintos, sisplau? Sí. En aquesta secció ens agradaria molt donar-vos directrius sobre com defensar el vostre espai vital davant d'aquest tipus de caràcters anomenats negociadors o xantatxistes. I ens agradaria fer-ho mitjançant el llibre El meu espai vital a través del Feng Shui. Malauradament, el llibre es troba en préstec a la biblioteca fins al 2 de febrer. Així que s'ha acabat la secció d'autoajuda. Bien! Vist l'èxit? Gràcies. No ha de sonar més això. Ho farem a l'inrevés. Farem la secció a partir dels llibres que sí que estan disponibles a la biblioteca. Un tema molt important, útil. sí, és que a la biblioteca la recerca també es fa per internet. De forma que haig d'anar a la bibliotecària i demanar-li jo mateixa que ho busqui ella, perquè si no estarien complint els preceptes. Per això has inaugurat les visites a una nova biblioteca, és que ja et coneixen a les altres. He cansat a la bibliotecària del costat del meu barri i he anat a la bibliotecària del costat de la feina. Bé, us reprodueixo com va, més o menys perquè us feu una idea, amb en Jordi en el paper de bibliotecària. De 4 a 7 de la tarda, Extra Radi.